La implementació de la prescripció electrònica a pacient ambulatori a l'Hospital de la Vall d'Hebró en el marc de la recepta electrònica del CatSalut va ser la culminació d'una aposta rigorosa de l'hospital per la millora de la qualitat de la seguretat del pacient. Els errors de medicació, els efectes adversos i els danys causats pels medicaments no són infreqüents. Per tant, qualsevol estratègia que ens ajudi a minimitzar-los sempre serà benvinguda. És una eina que es presenta en un format senzill i amigable i que en tot moment amaga a l'usuari la complexitat que hi ha al darrere seu. Si tingués que destacar algunes de les seves virtuts, que en té moltes, posaria en primer lloc la seguretat. La seguretat pel malalt i pel metge, perquè ens avisa de manera immediata de si hi ha duplicitats o incompatibilitats entre la medicació prescrita. Permet, si es necessita, consultar la dosis, les interaccions, els efectes adversos. I amb un sol clic es pot accedir a la guia farmacoterapèutica de l'ICS i a informació actualitzada sobre malalties i el seu tractament. Un altre dels aspectes destacables, molt important, és que facilita la comunicació entre professionals i entre diferents nivells assistencials, la qual cosa permet un abordatge integral de l'atenció al pacient. I per al pacient té també altres avantatges, a part de la seguretat i el saber que els metges que s'encarreguen de la seva salut, els de metge de primària, el metge de l'hospital, es poden comunicar. Té, com he dit, un altre avantatge, que és la comoditat. El servei molt bo. A més, ara amb la recepta electrònica doncs, no tenim problemes, ja que estan en connexió el metge de capçalera de Manresa i el d'aquí, de la Vall d'Hebron. I fins i tot no ens tenim que esperar doncs, a canviar receptes per la farmàcia. Sí. Funciona. De moment funciona molt bé. Creiem que la implementació seria un procés més lent, però no ha estat així, ha estat absolutament exitós i en molt poc temps, la formació la vam fer de març a juny, en molt poc temps el 80% dels professionals del nostre hospital ja estan prescrivint o consultant el mòdul de prescripció electrònica i en aquest temps també s'han generat ja més de 170.000 receptes. Per tant, creiem que si el nostre hospital, amb la seva complexitat i l'elevat nombre de professionals que hi treballen, ha aconseguit implicar-se d'aquesta forma en la prescripció electrònica, no dubtem que serà també exitós en els altres hospitals de Catalunya.